Estimats amics i amigues, el proper 21 de maig es celebrarà el Pelegrinatge a Montserrat. Totes les rutes sortiran al matí i arribaran aproximadament a les 3 a Montserrat. Si veniu, recordeu portar esmorzar, dinar, cantimplora, una capelina, roba i un bon calçat còmode. I a les 5 de la tarda vindrà un autocar a recollir-vos. Hi ha diferents rutes depenent de l'edat. Des de Monistrol a Montserrat Des de Vacarisses a Montserrat, i pels més atrevits des de Badalona fins a Montserrat. entre d'altres. Hi haurà servei d'avituallament I podeu demanar les inscripcions a secretaria i també cal retornar-les a la recepció. Us animem a venir, és una experiència única, podeu venir amb els amics, coneixereu gent nova. us esperem allà.